Amb l'objectiu d'elaborar un diagnòstic fiable sobre el paper que correspon al Penedès dins Catalunya, l'IEP ha organitzat un conjunt de taules rodones i ponències emmarcades en l'edició número 20 de les Jornades d'Estudis Penedesencs. Les primeres sessions d'aquestes jornades han tingut lloc aquest cap de setmana a Vilafranca del Penedès i Vilanova i la Geltrú i continuen aquest divendres a la sala polivalent de l'Escola Municipal de Música Pau Casals. Hem analitzat diferents aspectes i el divendres continuarem aquí al Vendrell analitzant el tema de cultura, quines possibilitats culturals tenen les 3 comarques del Penedès per tal de treballar conjuntament i fer propostes conjuntes, i el dissabte al dematí el dedicarem a estudiar tots els temes relacionats amb el territori i el paisatge i, per altra banda, els aspectes més polítics administratius de com pot encaixar el Penedès en una futura vegueria o un altre sistema dins d'aquesta organització territorial de Catalunya. En aquests debats intervindran especialistes en diferents camps que per la seva activitat en les 3 comarques penedesenques ajudaran a proposar solucions i alternatives a les diferents problemàtiques plantejades. Cultura, territori i paisatge són els temes principals que es tractaran en les properes sessions. Intentarem veure com podem relligar tot això i com podem situar-nos dintre de Catalunya i d'Europa amb una proposta cultural pròpia. I després tots els temes de territori i paisatge, no? El Penedès és un territori de pas i això provoca molts conflictes relacionats amb aquest territori, amb les vies de comunicació que han de passar i amb els interessos dels propis veïns de la zona, no? Intentar trobar un consens per tal d'arribar a acords i tenir una posició comuna tots plegats davant de l'administració. 3 ponències tindran lloc entre divendres i dissabte. La primera a les 7 de la tarda sota el títol Cultura al Penedès. La segona a 2:15 del matí de dissabte titulada Territori i paisatge al Penedès. I la darrera a 3:15 L'encaix del Penedès a la Catalunya del segle XXI.